universitat. Un petit món construït a base de grans històries. Llàgrimes, somriures i amor. El lloc on es fabriquen els somnis i neixen les futures estrelles. Senyores, senyors, tinguin preparades les seves entrades perquè acaben d'entrar a Pompeu Wood, una universitat de pel·lícula. Boi, el primer dia vaig tenir molts nervis, la veritat. Jo pensava que tot em quedava molt gran. Havia sortit un gra, que mai em surt tan gran, i estava com, joder, saps? No, avui precisament no. Jo em vaig equivocar i no vaig venir a aquest campus. Bueno, a mi em va acompanyar ma mare. Nau d'exploració arribant al planeta Pompeu. Houston, no tinc paraules per descriure'l. Si hagués de definir la Pompeu en una paraula, crec que seria oportunitats. Una paraula. Disciplina. Exigència. Intensita. Estrès. Intensita, intensito, intensite, el que tu vulguis. Un dia de Pompeu no és ràpid. Una aventura. L'espai on he passat més temps és a l'edifici del 20, al pati, concretament als bancs i al bar. La biblioteca. On he passat més hores ha sigut a tallers. Los pubs de tallers. Sens dubte aquí a la plaça Gutenberg. Han posat uns sofàs de color vermell. Oh, aunque sea un sofà, sigue estando en la universidad y no te puedes tumbar como tal. Pero en cambio, un pub, lo que tú quieras. Tots som Pompeu. Sí, sí. Ens estimem tots molt. Clar, clar. Aquesta ciutat és molt petita. I només pot quedar un campus. El millor campus a la Pompeu és, òbviament, la Ciutadella. Òbviament, el de Poblenou és el millor camp. L'edifici 40, que tenim tot això del vidre, tenim les aigües, o sigui... La plaça Gutenberg li dona 1.000 voltes al pati de Jaume I. Tot el que és zona de tallers, que tenim pufs, punt per Poblenou. Campus Mar no hi he estat. Potser és per alguna cosa. Ai, on està Campus Mar? No sabia ni que existia. Realment, els de Mar, ningú els entén. És tan petit i tant de tu a tu que jo crec que ja som una família i et coneixes amb tothom. A Ciutadella trobes més gent amb traje. No. Precisamente, pero que lo veo desde fuera, Poblenou, digo, esto es una panda hipster. Intentar anar d'alternatius, potser una mica de daddy issues. Gente que le importa un poco más la imagen así artista que puedan dar. Flipats, no? El cafè és molt important. Límit, dos cafès al dia. I si hi ha un examen o el que sigui, sí, potser tres o quatre. He vist gent que se le va de les manos... No, quatre, sí. Cinc cafès al dia. La màquina de cafè. Hace un café que es absolutamente asqueroso. Pel que a mi respecta, aquest café és el millor que he provat. What? Depèn de la setmana. He de dir que la primera, la segona, bueno, pots prendre algun café, però ja està. En canvi, la 10... El pèl del clatell se't posa de punta. Pots sentir com s'apropa. Ja és aquí. Terror. La setmana 10 és terror. I la setmana dels exàmens, la setmana 10. Ah! Horror! Què ha passat? No he estudiat, no he fet els treballs. Paranormal Activity, zombies en forma d'exàmenes que venia detrás de mi. Terror. La seguretat del planeta corre risc. I per això necessitem els nostres agents més internacionals. Vaig fer Erasmus, vaig anar a Hong Kong. A Corea del Sud, a Seul. Maastricht. Boston, als Estats Units. A Islàndia. A Texas. Ha estat brutal. Una de les millors experiències, jo crec, de la meva vida. Quin ambient tan romàntic que es respira. Em venen ganes de ballar. Per al tema romàntico, diria que és en la Pompeu Farra. I la Pompeu Farra és
poden llegar a ser destrozos considerables. Potser sí que la Pompeu seria una mica una comèdia romàntica així, tontita. Pots anar a la biblioteca. He vist passar una de pòssits. Què dius? Sí, hi ha un circuit. O sigui, el circuit està fet. I a més em fa gràcia perquè primer es fa moltes parelletes i penses, ai, que maco, i després a quart, em trencanta. Actualment tinc parella i és de la Pompeu. Així que no sóc un gran exemple. Oh. O sí? Interrompem la projecció per oferir-vos un minut publicitari. Has acabat la carrera? T'has quedat amb ganes de més? Doncs arriba la comunitat Alumni. El programa Alumni és un programa gratuït. T'ajudaran a millorar el teu currículum. Sí, de fet, jo estic apuntada al programa. Tots són avantatges al final, no? Crec que la universitat m'ha portat moltes coses bones i seguir-les mantenint és quelcom d'agrair. No posis aquesta cara. Ja saps el que toca. Toca plorar una miqueta. El que més trobaré a faltar seran els amics. Haurien de durar tota la vida. No sé si algú seria capaç d'acabar la universitat sense aquestes amistats, a vegades. De fet, jo sempre dic que m'he tret la carrera gràcies a ells. Jo, en els meus amics, he trobat una segona família i ho dic amb la mà al cor. Afronto el futur amb ganes. Molt segur de la meva educació. Us fa respecte, però també tinc ganes de veure què em ve. Avui just començo a treballar ja en una empresa, llavors és com que ja salto al món real. El futur l'afronto amb moltes ganes, la veritat. Vindran coses bones. Sí. Si és que aquests estudiants són unes estrelles, us mereixeu aquest premi! És el moment dels discursos! What? Al·lots i al·lotes, ho hem aconseguit. Hasta aquí hemos llegado. Molta sort en aquesta nova etapa. A menjar-se el món. Felicidades, ya hemos acabado. Molts ànims a tots els que veniu ara i recordeu sempre que el carbassó fa el que pot. Ja ho tenim, això. Ara, tots, a disfrutar. Conduirà l'acte Marc Guadilla, periodista i antic alumne de la Universitat Pompeu Fabra. Bon vespre a tothom. Benvinguts, graduats, graduades, pares, mares, familiars, amics, professors. Us saludem i agraïm la vostra presència a la Universitat Pompeu Fabra. Volem saludar també totes les persones que seguiu l'acte des de l'auditori contigu a aquest magnífic pati cobert i a tothom que també ens segueix a través d'internet. Em fa molta il·lusió, de veritat, ser avui en aquest escenari un altre any i compartir amb tots vosaltres un dia tan especial com aquest. Ara és el vostre moment, ho veieu en l'audiovisual, tant avui amb la celebració d'aquest punt i final acadèmic com a partir de demà amb les regnes de la vostra futura vida. L'anhelada, suposo, des de fa molt de temps. Us podria dir allò de l'audiovisual, de la sort, de treballar dur perquè ho aconseguireu, tot allò que us proposeu, però no ho faré. Ja fa set anys, estava assegut, com vosaltres avui, en aquest pati. Amb ganes de menjar-me el món, i tingueu ganes, sobretot, de menjar-vos el món perquè necessiteu un motor, necessiteu unes aspiracions per començar cada dia amb ganes de fer passes endavant. Però avanceu i permeteu-vos, sisplau, l'error. Aprendre a gestionar el fracàs us farà créixer. Potser ara no em creieu, però algun dia ho viureu en primera persona, en el vostre camí a la universitat, fins al dia d'avui, de ben segur que heu suspès algun examen o fins i tot algun seminari, però això no us ha impedit pas ser amb èxit avui aquí. Un èxit que és que avui celebrem el 29è acte acadèmic de graduació de grau de la Universitat Pompeu Fabra, que compta, com sempre,
amb la col·laboració del Consell Social. Els actes de graduació simbolitzen un fi d'etapa i un adéu, però no volem que avui us centreu en aquest aspecte, volem que us centreu en tots els anys que heu compartit a la universitat. L'audiovisual que acabem de veure és només una petita mostra de tot aquest temps, de totes aquestes vivències, les impressions i els records del vostre pas per la Pompeu. I segurament alguns dels protagonistes estan avui asseguts entre tots vosaltres. Aquest any sou més de 1.700 graduats i graduades que assistiu a l'acte de graduació. Per això aquest acte es divideix en 6 sessions que tindrà lloc entre avui i demà. A més, a aquestes sessions cal sumar-hi el jurament hipocràtic dels vostres companys del grau en Medicina del passat mes de juny i la graduació dels companys del grau en Filosofia, Política i Economia que se celebrarà el cap de setmana vinent. Per tots vosaltres, per tots ells, demanem un fort aplaudiment. Els que rebreu el diploma en aquesta sessió sou els graduats i graduades en Enginyeria Biomèdica, en Enginyeria de Sistemes Audiovisuals, aplaudiu-vos, aplaudiu-vos, en Enginyeria de Xarxes de Telecomunicació, en Enginyeria en Informàtica, en Enginyeria en Matemàtica en Ciència de Dades, i els graduats i graduades en traducció i interpretació en llengües aplicades i en el doble grau en traducció i interpretació i llengües aplicades. Per cert, aplaudiu-vos, aplaudiu-vos que us ho mereixeu. Per cert, en aquest acte es graduen els traductors i intèrprets en llengua de signes catalana i és per aquest motiu que l'acte està sent interpretat en llengua de signes, tal com haureu pogut comprovar. Hola, Àscar, un plaer compartir escenari avui amb tu. Feta la benvinguda, l'acte continua amb la lliçó de graduació a càrrec de la Mercè Vintró, graduada en traducció i interpretació per la Universitat Pompeu Fabra. La Mercè és cap de recerca aplicada per al processament de llenguatge natural a Shell, Londres. La seva lliçó porta per títol Pensa, creu, somia i atreveix-te. Benvolgut rector, degà de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Vida, degana de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge, cap de la Unitat de Coordinació Acadèmica d'Enginyeries i Tecnologies de la Informació, director del Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions, sotsdirectora del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge, estudiants que us gradueu, mares i pares, familiars, professors i membres de la comunitat universitària. Bona tarda i moltes felicitats a tots. En primer lloc, gràcies per convidar-me avui a presentar aquesta lliçó. Quan la universitat va posar-se en contacte amb mi, vaig tenir curiositat per saber per què m'havien escollit. Em van donar una explicació molt de sentit, i és que el camp a què em dedico, que és la intel·ligència artificial, té punts de contacte amb totes les disciplines en què us gradueu avui. Jo em dedico a una àrea en concret dins de la intel·ligència artificial anomenada processament del llenguatge natural. Aquest camp combina elements de lingüística, enginyeria informàtica, ciència cognitiva i estadística, entre d'altres. De fet, la pregunta més simple i típica de qualsevol esdeveniment social, i tu què et dediques, sempre em porta molts maldecaps. Ho he intentat explicar moltes vegades. Tot i així, segons la meva àvia, quan li preguntaven i de què treballa la seva neta, sempre contestava que arreglo ordinadors. El meu cosí
No es creu cap de les meves explicacions enrevessades i afirma que, de fet, sóc una espia. I els meus pares pensen que faig alguna cosa de profit, però no saben ben bé el què. De fet, el camp del processament del llenguatge es va limitar durant molts anys a cercles estrictament acadèmics i només en els últims anys han aparegut feines com la meva. Jo em vaig graduar en traducció i interpretació i després vaig marxar al Regne Unit per fer un màster més especialitzat, on vaig aprendre a programar, estadística, bases de dades, etc. I actualment sóc cap d'un equip d'investigadors, molts d'ells graduats en enginyeria informàtica, matemàtiques o física, entre d'altres. Per tant, la meva no és la típica història de o ets de ciències o ets de lletres. I aquest, graduats i graduades, és el futur. Enginyers informàtics que dissenyen robots que parlen i han d'entendre de lingüística. Historiadors que utilitzen algoritmes matemàtics per desxifrar textos antics. O científics que apliquen models computacionals del llenguatge a la investigació i desenvolupament de fàrmacs. Per tant, avui el missatge que us vull transmetre és la importància de ser oberts, flexibles, adaptar-vos i, sobretot, arriscar-vos, sortir de la zona de confort durant la vida professional que teniu per endavant. I us en donaré exemples a través de tres situacions de la meva pròpia experiència. Per la primera, hem de tornar enrere en el temps. A mi sempre m'ha encantat qualsevol cosa relacionada amb les llengües. De petita es veu que anàvem de vacances amb els meus pares al sud de França i ja em fixaven els rètols en francès i com pronunciar petit déjeuner. I quan tenia 7 anys vaig decidir que em faria gràcia aprendre alemany. I una de les activitats que trobava més divertides a l'escola era aprendre amb els verbs conjugats d'en Xuriguera. Però, curiosament, també m'agradaven i se'm donaven molt bé les matemàtiques, la física i la química. I, de fet, vaig decidir fer el batxillerat científic. Quan va arribar l'hora de triar quin grau, que en aquella època en dèiem la carrera, volia fer alguna cosa relacionada amb la llengua. Però en aquest país existeix una pressió social molt forta, que si ets bon estudiant i se't donen bé les ciències, quina bestiesa anar i fer una carrera de lletres. De fet, vaig llegir que l'estudiant que aquest any ha tret la nota de selectivitat més alta a la Comunitat de Madrid vol estudiar filologia clàssica i es veu que ha rebut tot tipus de burles i crítiques a les xarxes socials. Al final, vaig decidir estudiar enginyeria aeronàutica. I què va passar? Doncs que ho vaig acabar deixant i em vaig canviar a traducció i a interpretació. Amb aquesta primera història us vull fer veure que de vegades us haureu d'arriscar. Nedar contracorrent i seguir trajectòries diferents, allò que molts pensen que és el més normal. La segona situació de què us vull parlar és quan vaig decidir anar-me'n a l'estranger. Vaig tenir la gran sort de rebre una beca de la Caixa per anar a fer un màster a Edimburg durant un any. Anar-se'n a fora és, per definició, sortir de la zona de confort. El sistema d'ensenyament és diferent. I quan jo era a classe amb companys que havien estudiat a Oxford o Cambridge, em feia molta por no estar a l'altura o escriure treballs en un anglès molt ridícul. Després del màster, vaig aconseguir feina a Londres i, per tant, vaig decidir quedar-me. Inserir-se al món laboral d'un altre país és una aventura. Navegar a sistemes administratius diferents. Xoc cultural a la feina. Construir un teixit social des de zero. O patir esdeveniments polítics com el Brexit. Moltes vegades ha sigut dur, però us puc dir que quan creus en tu mateix i perseveres, pots aconseguir moltes coses. Ara ja porto 6 anys al Regne Unit i sóc cap d'un equip d'investigadors en una gran multinacional a Londres i estic molt adaptada, tot i que els meus companys britànics encara se'n riuen de la importància que dono a fer un bon àpat per dinar cada dia. Us vull comentar un parell de coses que penso que són importants i que he après vivint a fora. Primer, que això d'aquí, que tries una carrera
i que sembla que ja és de per vida, és molt diferent al Regne Unit. Allà hi ha moltíssima flexibilitat. Per a moltes feines, importa poc quin grau en concret vas estudiar. I moltes vegades t'animen a que provis coses diferents. Per exemple, tinc companys del meu màster que van fer un grau en Humanitats i han acabat treballant en una startup que combina intel·ligència artificial i música. O bé treballant en empreses farmacèutiques com AstraZeneca. I també tinc companys que havien fet un grau en enginyeria i els hi va agradar tant l'element lingüístic que han acabat a Google o Amazon coordinant projectes lingüístics per a assistents virtuals com l'Alexa. Per tant, no tingueu mai por a explorar i combinar àrees diferents. La segona cosa que he après és que, graduats i graduades, estigueu molt agraïts per l'ensenyança que us ha donat la Pompeu, una universitat pública d'on surts amb coneixements i competències molt sòlids. A mi em va donar una base amb la qual he pogut anar pel món amb el cap ben alt i, a diferència de molts dels meus companys britànics, sense haver-me d'endeutar i pagar pels estudis durant els propers 20 anys. Finalment, acabaré amb l'última situació que us vull explicar avui. Fins fa més o menys un any, havia treballat com a científica de dades, especialitzada en el processament del llenguatge. És una feina molt tècnica, on bàsicament utilitzes un llenguatge de programació per construir models computacionals que processen el llenguatge en diverses maneres. Normalment treballes en un projecte determinat i formes part d'un equip on hi ha altra gent especialitzada en diverses àrees, com per exemple el disseny d'interfícies d'usuari, un product manager, desenvolupadors de software, etc. De fet, quan va començar la pandèmia i tots vam començar a fer teletreball, és una feina que es pot fer molt bé des de casa, amb una trucada al dia, amb el teu equip i la resta programant. Però, al mig de la pandèmia, hi va haver una reestructuració interna a l'empresa on treballo i em van oferir la possibilitat de convertir-me en la cap d'equip. Vaig decidir arriscar-me i dir que sí, tot i que tenia molts dubtes. Imagineu-vos, de cop i volta haig de fer coses com contractar gent nova o acomiadar personal, que és pitjor. M'haig d'encarregar de pressupostos, de tenir projectes, de recursos humans i, en general, d'assegurar-me que l'equip funcioni, tots fent teletreball. Tinc investigadors a Anglaterra, als Països Baixos i a la Índia, entre d'altres països, on durant la pandèmia hi va haver onades de Covid en diferents moments, diferents restriccions, i jo havia d'estar pendent de tots els meus companys. Us podeu imaginar que moltes vegades vaig tenir la sensació que no sabia el que em feia. I us explico això perquè recordeu que tenir aquesta sensació és molt normal. I durant la vostra vida laboral segur que us hi trobareu. Potser heu sentit a parlar del síndrome de l'impostor, quan sents que no estàs a l'alçada, que no et mereixes el que has aconseguit i que en algun moment algú se n'adonarà. A més, això sembla que ens afecta més sovint a les dones. En general, durant els 3 o 4 anys d'estudis universitaris, tens un pla concret. Saps quan tindràs certs exàmens i quin temari caurà. Però quan entreu al món laboral, o fins i tot si decidiu fer un doctorat i quedar-vos en el món acadèmic, moltes vegades us trobareu davant de situacions en què no sabreu el que us feu. I aquest és el meu últim consell d'avui. Sapigueu adaptar-vos. No us estanqueu mai. Penseu en noves idees per resoldre problemes. Continueu aprenent, el que en anglès es coneix com a learner mindset. I sobretot, que allò desconegut o difícil no us tiri enrere. Al final n'aprendreu i tirareu endavant. Graduats i graduades, us he explicat la meva història avui perquè us adoneu de la importància d'arriscar-vos i d'adaptar-vos a les situacions en què us trobareu. Perquè veieu que és bo tenir una ment oberta i no veure el món només en blanc o negre. Us espera un camí molt emocionant pel davant amb infinites possibilitats.
I tot i que de vegades sembla que el món és pessimista, hi ha un munt de recerca i innovació molt apassionant de la que podreu formar part. I sobretot, tal i com diu el títol de la meva lliçó, no us oblideu mai de pensar, creure, somiar i atrevir-vos. Moltes felicitats i molta sort.
Moltes gràcies a la Mercè Vintró per la seva lliçó interessant, molt interessant de graduació. I també moltes gràcies a tots els membres del cor de la UPF i a la seva directora, Aida Vera, que han interpretat la peça Good News, espiritual negra, harmonitzada per Wolfgang Kelber. I ara arriba el moment que tots estàveu esperant. A continuació seran lliurats els diplomes commemoratius als graduats i graduades de la promoció 2022. L'augment de contagis de Covid-19 durant les darreres setmanes ens obliga a evitar al màxim els contactes interpersonals i a prendre una sèrie de precaucions. Per això, per aquest motiu, quan pugeu a l'escenari a recollir el diploma, heu d'evitar, sisplau, l'encaixada de mans i qualsevol altre contacte físic. Això no treu que les autoritats, els vostres companys i companyes i també els familiars i amics us aplaudeixin i els hi demanem, us aplaudeixin enèrgicament. I per cert, aquella és la vostra càmera quan passeu per l'escenari. Comencem pels graduats i graduades en enginyeria biomèdica. Per això demanem que pugin a l'escenari i es preparin per lliurar els diplomes a Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra, Vladimir Estivill, responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions i director del departament, Òscar Càmara, director de l'Escola d'Enginyeria, i Quim Gea, degà de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Vida. I els graduats i graduades en enginyeria biomèdica que assisteixen avui a l'acte són 44 i es disposen ja a recollir el seu diploma. Dante Adami Iperàquia, Pau Altur Pastor, Marta Bel Orellana, Marc Borràs Sánchez, Guillem Budia Vendrell, Ferran Camps Carré, Àlex Cànovas i Xifra, Isaac Capallera Guirado, Olga Capmany Dalmas, Francesc Carandell Verdaguer, Natàlia Castillo Dutor, Estel Clua i Sánchez, Anna Comas Fanoll, Martí Angli Rueda, Edgar Fabregat Calvet, Maria Fissa i Millán, Marcos Frías Nestares, Auba Fuster Palà, Paula Gambús i Moreno, Paula García Hernández, Olivia Génova Blanc, Raquel González López, Ona Grau Sivera, Karina Karenic, Aina Llobera i Espriu, Lídia Martínez Dalmau, Álvaro Martínez Marco, Berta Mateu, Laia Moliner Carrillo, Violant Moreno Creixell, Sara Moya Tur, Manuel Obeleiro Liz, Laura Ortiz Mengual, Berta Padilla Baeza, Anna Pellicer i Tinturé, Maria Pujol Gil, Maria Pujol Torrents, Alba Puyuelo Situlé, David Romero Gamonal, Joel Romero Hernández, Laura Sánchez Ruiz i Paula Serra Robres. Un fort aplaudiment per a tots els graduats i graduades.
A continuació, toca fer un canvi d'autoritats. Agraïm la presència a l'escenari de Kim Hea, degà de la Facultat de Ciències de la Salut i de la Vida. Seguidament, es concediran els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en Enginyeria de Sistemes Audiovisuals. Els que assisteixen avui a l'acte són 23 i ja es disposen a recollir el seu diploma. Daniel Barrero Plaza, Arnau Blanco i Borrego, Blanca Cervera Teruel, Ariadna Cortés i Puig, Carolina del Corral Ferrarós, Carla Fernández Albert, Mario Fernández Gonzalo, Víctor Ferrer Franco, Didac Freire Castañer, Paula Garzoilo Alonso, Arnau González i Vilar, Laia Lanza García, Clara Lloria Pascual, Patricia Martínez Cruz, Sofía Martínez y López, Max Muñoz Melo, Daniel Nieto Carrero, Paula Osés Noguero, Berta Palaí i Bosch, Òscar Palomo Domínguez, Suman Pan, Clara Rabasseda Casas i Pol Salvià Argilés. Un fort aplaudiment per tots ells i per totes elles. I seguim ara amb més diplomes commemoratius. Ara és el torn dels nous graduats i graduades en Enginyeria de Xarxes de Telecomunicació. Els que assisteixen avui a l'acte i recullen el diploma són 10 i es disposen ja a recollir el seu diploma. Enric Alís Viladomat, David Araujo Moro, Aitor Casas Martín, Ramanjit Kaur, Virginia Mariné Moreno, Marta Parcorbo Mármol, Marcos Sánchez Torrent, Joel Tibau i Mas, Martí Villaverde Cervantes i Joel José Panxame Madrid. Un fort i molt fort aplaudiment a tots ells. Encara hi ha més diplomes i continuem amb els nous graduats i graduades en Enginyeria Informàtica, que són 30 i es disposen ja a recollir aquests diplomes commemoratius. Jordi Álvarez Rodríguez, Andrea Borrell Serrano, Sergio Camero Martín, David Carrascosa Victory, Derun Chen, Marcos Ariel Chindemis Santa Cruz, Daniela Cibotaru, Adam Duboc Alberic, Kim de las Heras Molins, Nerea Elizalde Ojembarrena, Xavier García Cucurella, David Grau Puyuelo, Benji Jin, Joel Lamata i Martín, Eric Martín Crespo, Umar Mohamed, Gerard Opazo Porcar, Nil Palau Bertran, Roger Pedrós Villorbina, Ingrid Pérez Aguilera, David Quincoces Martínez, Silvia Reverte Palaí, Daniel Rosa González, Daniel Salvador Ormat, Guillem Sanz Bonjorn i Hamza Ben Alal Taoumi. Un fort aplaudiment per aquesta trentena de graduats i graduades en Enginyeria Informàtica. I per acabar amb les enginyeries, és el torn dels diplomes commemoratius ara als nous graduats i graduades
en enginyeria matemàtica, en ciència de dades, que són 39, i es disposen ja a recollir el seu diploma Víctor Aguado Martínez, Albert Baito Pané, Mireia Beltrán Sardà, Mercè Boldú Matas, Marta Borrull Luque, Oriol Callejón i Andreu, Frida Patricia Carbajo Gloria, Martina Carrés Sánchez, Laura Casanovas i Buliart, Miquel Casas Olivella, Marc Castroviejo Ferran, Llu Ferrer Ponseti, Esther Flores González, Mireia Fortuño Ledesma, Carlos Gargallo Maideu, Elena Jimeno Ruiz, Víctor González Kuhlmann, Marta Gràcia Vallès, Irina Quireva, Genís Lloses Miró, Begoña López Gil, Àlex Marín Felices, Guillem Moreno Arenas, Francesc Orteu Ferrer, Marina Palma Lorita, Mireia Palou i Tort, Ferran Pérez Rivera, Pau Puertas Admetller, Daniel Roncel Díaz, Blanca Ruano Miranda, Ingrid Sancho Aventín, Paula Sarrà Andreu, Carla Souto Carazo, Bernat Treserres Fontanet, Vladimir Turjaev, Àlex Urbano Martínez, Jordi Balcells Mitjans i Miquel Villaró Canyizal. Un fort, molt fort aplaudiment per tots aquests enginyers en matemàtica, en ciència de dades. Ara lliurarem els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge. Per això toca un canvi d'autoritats. Agraïm la presència a l'escenari de Vladimir Estivill, responsable de la Unitat de Coordinació Acadèmica de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions i director del Departament, i Òscar Càmara, director de l'Escola d'Enginyeria. I demanem que aquesta vegada pugin a l'escenari i se situïn al costat del rector, Carme Bach, degana de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge, i Elisenda Bernal, sotsdirectora del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge. Continuem, i estarem una estona més llarga, amb els diplomes commemoratius als nous graduats i graduades de traducció i interpretació, que són 104, i es disposen ja a recollir el seu diploma commemoratiu Victoria Abollo Moreno, María Florencia Acosta Chávez, María Magdalena Ballester Obrador, Irantxu Barrero Aizpuru, Marta Beltrán Novo, Celia Bernal Iglesias, Verónica Bienvenido García, Irene Blanca Clemente, Carlota Bonjoc Lovera, Núria Bosch Asensio, Laura Brancós Vargas, Sílvia Bretos Laera, Aitana Cadenas Tienda, Núria Capdevila i Arderiu, Sara Carrasco Fabra, Sílvia Carvajal Pérez, Paula Casillas Díaz, Aina Castellví Lloberes, Sònia Castillo Fernando, Maria Castro Contreras, Maria Dolores Català Mollà, Laura Cerezo Jacobo, Maria Céspedes López, Marina Claveria Díaz, Ivet Colldecarrera Olivet, Mariona Comelles Llimona, Adrià Corado i Benavente, Aida Cullell i Martín,
Brian Curbelo Vega, Raquel de las Heras Motos, Aitana Drudis Soldavila, Alba Duato Martín, Paula Espinosa Velasco, Claudia Expósito, Sandra Fernández Casado, Claudia Filippetti Barraquina, Aina García Pozar, Uriol García Puig, María del Mar Garrocho Blázquez, María Germán i Martín. Un fort aplaudiment a tots aquests graduats i graduades en traducció i interpretació. Anna Giribert Gómez, Aglam Harmaj Elfirem, Mar Aro Camps, Mar Herrera Moscoso, Nerea Hidalgo Caparrós, Míriam Jiménez Carrizosa, Marina Lehmann Llevat, Ting Liu, Margalida Llumpart Caimari, Sarasvati López, Sarasvati López, Francesc López Pascual, Carolina López Trinekens, Olga López Vicente, Carla Lucha Navarro, Claudia Martín Soler, Paula Moya Mayo López, Lourdes Mera Llorente, Biel Mercadal, Núria Sara Moll Volter, Roser Moll Mascaró, Júlia Moya Cartanyà, Noelia Navarro Álvarez, Claudia Nugaró Trapat, Tanquan Oliver Tran, Magdalena Urfila Pons, Patricia Ortega Romero, Hanna Peñas Cuenca, Martina Pérez i Monrós, Adelina Andrea Pirea, Andreu Prats Pérez, Oriol Puig Pons, Elena Rami Zafra, Clara Rivera Gil, Toni Ribot Domingo, Gabriel Riera Martorell, Ariadna Riera Pujol, Elena Ríos i Vergés, Xènia Roca Pla, Marc Rodés Camps, Àlex Rodríguez Castillejo, Sofia Roig Zuleta, Joana Roger Camps, Judit Roviralta Murillo, Carla Rufí i Pibernat, Paula Ruiz Gras, Júlia Sabater Granyana, Imen Safar Zitun Jaimami, Noelia San José Carmona, Lua Sidi Mohamed Mulay, Inés Soriano Lou, Kendi Mariela Suazo Romero. Un fort aplaudiment, que ja estem acabant tots aquests graduats. Ainhoa Trujillo Sánchez, Malena Ulcina Cabello, Alison Tatiana Vargas Carrillo, Joan Vázquez Guitart, Susana Vega Aguilar, Clara Vidal Mensa, Júlia Villasusana i Roldán, Sofia Vives Ventura, Mar Zapata Campillo i David Zarza González. Un fort aplaudiment per tots aquest centenar de graduats en traducció i interpretació. Continuem, penúltim lliurament dels diplomes commemoratius als nous graduats i graduades en llengües aplicades. Són 34 i es disposen ja a recollir el seu diploma commemoratiu Mercè Amorós Ferrer, Núria Maria Anento Montalbán, Montserrat Bernaus Figueres, Paula Bertran i Serrano, David Quartero Bueno, Magdalena Maria Dizadec, Marina Tau Ferrer Bogallo, Inés Ferrer Chamblin,
Alejandra Gómez Bernabé, Hidaya Hafdi Lakrichi, Salua Halul Mesbi, Manuela Germán Torres, Da Hi Kim Lee, Aliena Laorden Durán, Raúl López Martínez, Paola López Monteagudo, Natalia López Peralta, Alba Mármol Hernán, Alba Marquet Marqués, Inma Martínez García, Noemí Martínez Retamero, Eric Mayo Castellví, Carlota Monasterio Pugnaira, José Antonio Pavo Pacha, Ana Rusiñol Balada, Marta Ruiz Llamas. Un fort aplaudiment per tots aquests graduats en llengües aplicades. Patricia Ruiz Porto, Mar Sagalés González, Mariona Somozo Germà, Àlex Tomico Valverde, Jan Torres Saún, Paula Ventura Peña i Mireia Vizcaíno Vall d'Aura. Un fort aplaudiment per aquests 34 graduats i graduades en llengües aplicades. I els darrers diplomes d'avui, els nous graduats i graduades en el doble grau en traducció i interpretació i llengües aplicades, que són 12 i es disposen a recollir el seu diploma, ben acompanyats de forts aplaudiments. Susana Calzado Zúñiga, Laia Casas Borras, Laia Fernández Villanueva, Arlet Lozano Arenas, Antònia Marc Achartell, Maria Matamala i Flor, Mariona Pous Santigosa, Paula Prat Puigvert, Maria Puig Montagut, Aina Caralt i Calvo, Valle Ruiz Fernández i, finalment, Irene Vilchez Sánchez. Un fort aplaudiment per aquesta dotzena de nous graduats i graduades en el doble grau en traducció i interpretació en llengües aplicades. I fins aquí el lliurament de diplomes commemoratius a tots els graduats i graduades. Una forta enhorabona i un fort aplaudiment. Agraïm també la presència a l'escenari d'Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra, Carme Bach, degana de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge, i Elisenda Bernal, sotsdirectora del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge. I ara continuem amb aquest acte de graduació i és el vostre torn, una altra vegada, però ara amb més motiu, perquè és l'hora dels discursos dels recents graduats i graduades, que adreçaran unes paraules a tots els companys, familiars, amics i professors en nom i representació de la promoció 2022 de la Universitat Pompeu Fabra. Primer de tot, us els presento i després aniran pujant al faristol Paula Gambús i Ferran Camps de l'Enginyeria Biomèdica, Francesc Orteu Ferrer de l'Enginyeria Matemàtica en Ciència de Dades, Irene Vilchez Sánchez del doble grau en Traducció i Interpretació i Llengües Aplicades. Gracias.
amics que han fet temps per un dia tan especial com avui. Estic segura que és un orgull per a tots i totes vosaltres veure'ns aquí després d'aquests 4 anys. 4 anys d'enginyeria biomèdica, de molta feina, tant per entrar al grau, que ja té mèrit, com per a cada un dels cursos en què ens hem format com a enginyers i que, malgrat el Covid, ens hem ensortit. I que divertit això d'haver explicat als teus coneguts i amics que no fas ni biomedicina ni biotecnologia i que sí, que hi ha més sortides a part de les pròtesis en aquest grau. Som enginyers de tot, però enginyers de res. Entre la biologia, la medicina i l'enginyeria. Però, sens dubte, som un perfil únic. Un perfil que engloba gent de tota mena, de manera de pensar, de ser i de fer molt diferents. Però, sense cap mena de dubte, som gent treballadora com ningú. Gent versàtil, gent que soluciona problemes en comptes de buscar-ne i que té moltes eines per fer-ho. Gent apassionada pel que fa i amb moltes ganes de tenir un impacte positiu en el sector biomèdic per tal de fer del món un lloc millor. I no oblidem, però, que la universitat, a més de ser la institució on et formes, són les amistats, els vincles que s'han forjat durant aquests 4 anys. Podríem dir fins i tot que aquí hem trobat una segona família, en la que recolzar-nos sempre que ho necessitem. Al final, la universitat no és només estudiar. És riure amb els companys, sortir a festa o fer plans improvisats, fer un cafè abans de classe o anar a la platja de Barceloneta al sortir de Campus Mar. I al final, viure moltes experiències noves amb gent espectacular. I aquests 4 anys han passat volant, però estem convençuts que, indiferentment dels camins que seguim cada un dels presents, les amistats que hem fet són fortes i són per sempre. Som oficialment enginyers biomèdics, noies i nois. I per autoexigents, treballadors i estudiosos que siguem, som gent que estima, que es fa estimar molt i, sobretot, que estimem el que fem. Només dir-vos que ha estat un plaer enorme compartir aquests 4 anys al vostre costat. Us desitgem de tot cor a tots una boníssima entrada a aquesta nova etapa i, sobretot, que tingueu molta sort. Cuideu-vos molt i una abraçada ben forta. Companys, companyes, ens estem graduant. Sí, sí, ens estem graduant. Aquest moment que tants cops hem pensat que mai arribaria, ha arribat. Quan em van proposar fer el discurs de graduació, la veritat és que pensava que seria com un treball més, que agafant una mica d'aquí i una mica d'allà baix, acabaria quedant un bon discurs. Però en el moment de posar-m'hi, em vaig adonar que resumir aquests 4 anys em seria més difícil del que pensava. Des del moment que vam posar aquesta enginyeria com una de les nostres primeres opcions, vam signar un contracte no escrit amb el nostre futur. I és que, mirant enrere, amb 18 anys vam decidir que la nostra passió era l'enginyeria i que la Pompeu seria la millor opció. Estic segur que parlo per molts de nosaltres quan dic que no podria haver pres millor decisió, perquè, més enllà dels coneixements adquirits en aquesta etapa, hem pogut disfrutar d'aquest camí amb la millor companyia possible. Com oblidar el primer dia d'universitat, quan encara no coneixem a ningú i anàvem tot expectants, alguns fins i tot pensant que en el lloc on seguéssim determinar les nostres futures amistats. Poc pensàvem, però, que en el pas dels mesos aniríem coneixent més gent, coneguts que acabarien sent amics, i amics que en el meu cas, i en el de tots vosaltres, espero que segueixin al meu costat durant molt de temps. I és que, a qui volem enganyar? Sense els amics, sense els ànims tan necessaris després de rebre les notes d'àlgebra, o sense l'ajuda d'uns i altres per aconseguir treure els treballs d'EDA. Creieu-me que avui molts no ens estaríem graduant. I tot i que cadascú veurà una imatge molt diferent quan parlo d'amics, no m'equivoco dient que Stack Overflow ha sigut l'amic comú de tots, al qui sempre hem recorregut en els moments de màxima frustració. Més enllà dels amics, aquests 4 anys han estat plens de canvis, plens de petites decisions que, fruit de la maduresa, ens han anat fent qui som a dia d'avui. Alguns, com jo, ens hem tret la barba, mentre que als altres els haurà agradat més deixar-la créixer. Petits canvis que han anat fent que la persona que ara mateix està asseguda en aquesta cadira només comparteixi el nom amb aquella que va entrar fa 4 anys. I és que com no canviar? Si durant aquests anys hem hagut d'estar mesos tancats a casa per culpa d'una pandèmia. Que no ens enganyem, va arribar en el millor moment possible, just abans del final del segon trimestre. Al principi, molts celebraven poder tenir més dies per estudiar els exàmens,
però en poc temps ens va obligar a adaptar-nos a una nova rutina. Una nova rutina plena de collaborates a la qual agraíem el poder anar a classe en pijama, però que ens ha tret tantes coses, tantes birres a la Gutenberg, tantes pompeufarres, tantes cervesades i fins i tot el pas d'Equador. Però, tot i aquestes pèrdues, aquí estem. I si bé avui tanquem aquesta etapa amb grans memòries del passat, també n'obrim una amb grans somnis a futur. Perquè un cop sortim d'aquesta plaça avui, cadascú de nosaltres començarà un nou camí. Un camí en el que jo us diria que sobretot us atreviu, que us arrisqueu, que us equivoqueu i que us torneu a equivocar. Pot sonar molt tòpic, però creieu-me que estem en el millor moment i lloc per fer-ho. Així que, per part meva, poc més em queda dir. Únicament desitjar-vos molta sort en el vostre camí i agrair a totes les persones que avui ens estan acompanyant i que estan sent partícips dels crèdits finals dels que han estat els quatre primers episodis de la resta de les nostres vides. Molta sort. A tothom, especialment a les graduades, les graduadis i els graduats de Traducció i Interpretació, Llengües Aplicades i, evidentment, del doble grau en Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades. Ens graduem tal com hem passat tot el nostre període universitari, amb un horari no gaire bo. I sí, de ben segur que hi ha moltes coses que no trobarem a falta de la Pompeu, però ens emportem una maleta plena d'experiències i records que ens acompanyaran tota la vida. Llengua catalana, amb la Carme, a primera hora, mitja adormides, perquè ens havíem quedat fins tard, el dia anterior, veient Operación Triunfo. Les classes de traducció literària de llenguatge col·loquial amb el Didac, dient polla, cony, collons, cigala o puta, a mitja veu, per si l'escoltava algú de fora la classe, sense saber-ne el context. O la Maria Dolors, aprofitant qualsevol excusa per fer broma o prendre'ns el pèl. Fins i tot les llargues hores a la biblioteca o a tallers ultimant un treball en grup per l'endemà. I per descomptat, els seus instants de complaença prenent el sol a la Gutenberg o els dinars de tàper al Matadero. 4 anys, o 5, en el cas del doble, que sempre som les grans oblidades, passen molt ràpid. Fa 2 dies pensàvem que una crida no era més que l'acció de cridar, que només hi havia una traducció possible per un text. No coneixíem encara el nostre gran lema, depèn del context, i que les paraules, per utilitzar-les, havien de ser un diccionari. Per cert, ser o estar. I mireu-nos ara. I tot i que no tot ha estat flors i violes, la pandèmia ens va trastocar tots els plans, les companyies que hem tingut ens han fet el camí més fàcil. I no, no parlo de l'Optimot, del DPL, del Word Reference ni del TERCAT, sinó de les persones que teniu a la vostra esquerra, a la vostra dreta. Professorat meravellós amb qui hem après i reflexionat, i companys amb qui hem rigut i plorat, i sobretot en qui ens hem recolzat quan més ho necessitaven. Persones que, en definitiva, ens han fet ser qui som avui. Diuen que traduir és com resoldre un trencaclosques. I la vida també és així. Ara ja tenim les primeres peces. Comencem a veure la imatge. Però hem d'acabar de trobar totes les que ens falten. Què ens separarà el futur? Potser, com va dir la Toñi Moreno, havent estudiat traducció i interpretació, vamos a ser las mejores actrices del mundo. De llengües aplicades ja ni en parlo, perquè, com diria qualsevol persona a qui expliquem què estudiem, què és això? Moltes gràcies. Paula, Ferran, Francesc, Irene, moltes gràcies per aquestes paraules. I seguim amb els discursos. Ara és el torn de Montserrat Vendrell, presidenta del Consell Social de la Universitat Pompeu Fabra. Una salutació al rector i la comunitat universitària. Enhorabona a tots els graduats i graduades.
us adreço aquesta felicitació en nom propi i del Consell Social de la UPF, que tinc el plaer de presidir. Com a universitat, rendim comptes anualment amb cada nova promoció que s'incorpora al teixit social i productiu. Vosaltres, com a ciutadans i professionals que heu tingut el plaer de gaudir un privilegi que és el de la formació pública de qualitat, també esteu cridats a fer-ho. Des d'avui sou els nostres millors ambaixadors i ambaixadores. Tingueu present la necessitat del retorn a la societat i a aquesta universitat i contribuïu a que la UPF mantingui el seu prestigi i la seva qualitat perquè futures generacions també en puguin gaudir com heu fet vosaltres. Sou al final d'una primera etapa d'un llarg viatge. Porteu amb orgull l'empremta del que heu après aquí i no parlo només dels coneixements, parlo d'actituds davant la vida, de la passió per aprendre, de viure amb responsabilitat i sentit ètic. L'any 2005, l'escriptor David Foster Wallace pronunciava, davant una promoció universitària com vosaltres, un discurs que després va recollir en el seu exquisit llibre L'aigua és això, que comença amb una paràbola. Hi havia dos peixos joves que van nedant i es troben amb un peix més vell que neda en direcció contrària. El saluda amb el cap i els hi diu: «Bon dia, nois, com està l'aigua?» I els dos peixos joves continuen nedant una mica més i al final l'un mira l'altre i fa: «Què dimonis és l'aigua? No se m'acut una manera millor de convidar-vos a l'esperit crític, a estar desperts i a saber triar a què cal parar atenció per treure profit de l'experiència. La nostra societat necessita més que mai ciutadans amb imaginació i oberts al món, que defugin fanatismes, que sàpiguen pensar i tinguin la passió per canviar el món que els ha tocat viure. No ho oblideu mai, l'aigua és això. Moltes felicitats a tots i a totes». I després de les paraules de Montserrat Vendrell, acabem la secció de discursos amb Oriol Amat, rector de la Universitat Pompeu Fabra. Amics, amigues, també professorat, personal de gestió, totes les persones que esteu fent el possible perquè aquest acte de graduació doncs surti el millor possible. Avui és un dia especial, sempre el recordarem, sempre el recordareu, tant les graduades, els graduats, com les famílies, els amics, sempre ho recordareu. I també sou una promoció especial. Sou una promoció que heu viscut, heu patit, tots i totes hem patit la pandèmia. Algunes de les delegades, delegats, han fet referència a la pandèmia, que ens ho ha posat molt difícil. En aquest punt volia fer dos comentaris sobre la pandèmia. Una, un comentari d'agraïment, perquè tothom, tots, totes, heu estat al vostre lloc durant la pandèmia, potser en pijama, com algun delegada o delegat ha dit, en alguna classe, però heu estat al vostre lloc, heu entès la gravetat de la situació i des del punt de vista de la universitat ens heu ajudat molt a poder afrontar-la el millor possible. La segona consideració en relació amb la pandèmia és que ens ha donat una lliçó a tothom, que és la importància de la ciència. I la ciència és la millor manera de preveure i previndre i sortir de contingències com aquesta crisi. És la millor lliçó que hem vist. És el millor pla de contingència, la ciència. També volia comentar-vos que avui heu fet un cim molt important. En aquests moments esteu a dalt de tot d'una muntanya que us havíeu proposat fa uns anys i esteu a dalt del cim. I per això us volem felicitar. També volem felicitar a les famílies, a les amigues, amics, a totes les persones que us han ajudat a arribar a dalt de tot d'aquest cim. I també agrair a les famílies. En alguns dels discursos dels delegats i delegades, alguns heu fet referència a l'agraïment a la família. Sou persones molt afortunades. Penseu que en el món, de cada 3 persones, n'hi ha una que té accés als estudis superiors. De cada 3, una. I vosaltres sou una d'aquest 33% de persones que hi ha al món que tenen accés a estudis superiors. Per tant, sou afortunats, però heu tingut l'oportunitat i l'heu aprofitat.
Heu tingut fortuna de poder-ho fer, però ho heu aprofitat. I per això volia felicitar-vos i també a les famílies i a totes les persones que ho han fet possible. També volia fer referència a la incertesa. Estem en uns moments que veureu que tothom parla, vosaltres també parlareu molt, d'incertesa. Però val la pena recordar la història que tenim, inclús la història molt recent. El Fons Monetari Internacional publica periòdicament un estudi en el que hi ha una gràfica sobre el nivell d'incertesa que es pot mesurar. I convé que sapigueu, segur que ja ho sabeu, que el nivell d'incertesa que tenim actualment és un nivell d'incertesa molt alt, dels més alts dels darrers 40 anys, però és un nivell d'incertesa molt més baix que el que hi havia en un altre moment que també recordareu, que era març-abril de 2020, quan ens vam confinar i no sabíem que hi haurien unes vacunes que serien efectives. El nivell d'incertesa aleshores era molt més alt que el que hi ha avui. I ens en vam sortir del que va passar en aquell moment. Si anem una mica més enrere, potser la majoria ja no ho recordareu, però si ens remuntem al mes d'octubre de 2008, quan va fer fallida el banc americà Lehman Brothers i el món econòmic s'enfonsava, el nivell d'incertesa era molt més elevat que el que hi ha ara. I ens en vam sortir. A la Pompeu Fabra, dins de la nostra missió, està el ajudar, contribuir a que persones com vosaltres sigueu bons i bones professionals i sobretot sigueu bons i bones ciutadanes, que perseguiu, com ens ha explicat la Mercè, el vostre somni, que risqueu, però sobretot que perseguiu el somni. I si el perseguiu amb tenacitat, ens ho ha explicat molt bé la Mercè, segur que aconseguireu el vostre somni. També volia dir-vos que, tot i que alguns ja potser voleu, escolta, la Pompeu ja, la Pompeu Fabra, doncs ja m'allunyaré. Bé, que sapigueu que nosaltres voldríem que la relació amb la Pompeu Fabra no s'acabi avui. A partir d'avui podeu formar part del que és alumni, però també volem saber de vosaltres. I com a alumni podeu ajudar-nos molt, ajudar-nos a la universitat, a la societat, i per tant el conjunt de tots, no? I totes. Per exemple, avui mateix, en l'acte d'avui, han intervingut diversos alumni, la Mercè, el Marc, altres alumni que han fet possible aquest acte, no? Ens podeu ajudar molt i podeu contribuir molt. I penseu, hi ha una frase que era una dita, que era de la Mare Teresa de Calcuta, que deia que les persones més riques són les que donen més. No hi ha res que doni més satisfacció que el donar. Us parlava d'alumni. En aquests moments estem posant en marxa el que en diem chapters UPF, els capítols UPF, que volem posar a les principals ciutats de tot el món. Començarem en París, Londres, Califòrnia i també Santiago de Xile. I allà el que volem fer és nuclis, xarxes d'alumni UPF que estiguin coordinats, de manera que si algú vol anar a París, a Londres, i esperem que hi hagin moltes més ciutats en el futur, que potser vosaltres ajudeu a crear aquestes xarxes, quan alguna persona aterri en una d'aquestes ciutats tindrà una xarxa de suport de persones alumni UPF. Però també podeu col·laborar amb l'UPF, per exemple, al setembre. El proper setembre posem en marxa una iniciativa que en diem la Setmana de Benvinguda, que seran tota una setmana, per ajudar els i les estudiants que aterrin a l'UPF durant una setmana, abans de començar classes, una setmana amb activitats de xarxa, de network, d'aterratge a la universitat. I aquí necessitem persones que puguin fer de tutors, de mentors. Ja hi ha en aquests moments 70 persones voluntàries i us animem a que també sigueu voluntàries en aquesta setmana de benvinguda. I també ens podeu ajudar a millorar la universitat amb qualsevol tipus de suggeriment. Des que vaig començar a fer de rector fa un any, periòdicament he parlat d'un concepte que en diem la distància zero. És a dir, qualsevol suggeriment que tingueu, m'envieu a mi mateix i estaré encantat de poder estar en contacte. Suggeriment, queixa, reflexió, aportació, el que vulgueu, estarem encantats de poder estar en contacte amb vosaltres. Per tant, com us deia, volem saber de vosaltres i la relació amb l'UPF per nosaltres no està aquí, no acaba aquí i sempre estarem al vostre costat. Us he parlat d'un cim, d'una muntanya. És molt possible que en aquests moments ja tingueu el cap amb unes altres muntanyes que voleu pujar. Una feina a la que començareu a treballar, un màster o un doctorat que voleu fer.
És possible que ara al cap ja hi hagin aquestes altres muntanyes. La proposta que us faria és que intenteu gaudir de la vista que teniu avui des del cim al que heu pujat. Que gaudiu de la vista, que gaudiu de la vista uns dies, unes setmanes, i després ja pensareu en les altres muntanyes. Que gaudim amb la vostra família, els sers estimats, de la vista que es veu des d'aquest cim. A la vida voldreu pujar moltes muntanyes, arribareu a dalt de tot, però a vegades anem pujant de cim en cim i no gaudim prou dels grans èxits que tenim. I avui heu assolit un èxit molt important. Acabo. Tal com us deia, moltes felicitats. Heu tingut una oportunitat i l'heu aprofitada. Per tant, moltes felicitats també a la família, a les amistats. Volem agrair-vos, a més, la vostra confiança amb la Pompeu Fabra. Vull agrair també, aprofitar per agrair a totes les persones que han fet possible, el personal de gestió, el professorat de la universitat, els alumni que ens han ajudat, els delegats i delegades que han intervingut. Un gran agraïment a tots i totes. I, per tant, amb la vostra presència, doncs, heu fet possible que aquest acte s'hagi desenvolupat d'una manera tan agradable. Moltes gràcies a tothom. Bé, amb les paraules del rector, aquest acte encara al seu final. La Universitat Pompeu Fabra us agraeix a tots la vostra assistència i d'una manera especial als que han estat els protagonistes, tots vosaltres, els graduats i graduades de la promoció 2022. Un fort aplaudiment, un altre per tots vosaltres. Ens acomiadem també dels familiars i amics que són a l'auditori i dels que ens han seguit a través d'internet i de les xarxes. I acabarem l'acte amb l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur, que interpretarà el cor de la UPF dirigit per Aida Vera. Us veig a tots amb el ventall. Si no us sabeu la lletra, darrere hi teniu la lletra per seguir-la. I ara és aquest moment que, quan acabi l'himne, demanem a tots els nous graduats i graduades que desfileu de manera festiva, que avui us ho mereixeu, cap al fons, cap al pati de Jaume I, on esteu tots convidats a una copa de cava per celebrar la vostra nova condició d'alumni de la Universitat Pompeu Fabra i on podreu recollir un record de l'acte, que és aquest especial promoció, aquests sou vosaltres, de la revista 360 UPF. Finalment, demanem als familiars i als amics que us uniu a aquesta celebració, un cop hagin desfilat tots els graduats i graduades. Per fer-ho més ràpid, el pas a l'altre edifici, us demanem que les persones assegudes a la zona 1, la de color taronja, acompanyeu la desfilada de graduats i graduades i sortiu pel fons d'aquest pati. Les persones assegudes a les zones 2, 3 i 4 passeu a l'edifici de Jaume I per les escales. I ara sí, ha arribat el final d'aquest acte. Molt bon vespre a tothom. Fins una altra ocasió i gaudeamos igitur.